Sembla que el president de la Generalitat, el senyor Montilla, té por que hi hagi i que es produeixi aquesta sentència, perquè ha estat utilitzant tot tipus de maniobres legítimes, però maniobres per dilatar i per endarrerir aquesta sentència. Volem saber, el Partit Popular de Catalunya i tots els catalans, si s'ha produït un tracte de favor amb el cas de l'hotel cap al senyor Millet. I en segon lloc, volem saber si s'ha produït una actitud negligent pels interessos de la Generalitat de Catalunya i pels interessos públics de tots els catalans i per això creiem que no solament s'ha de respondre judicialment, sinó que també s'ha de respondre políticament. Per això han impulsat Convergència Unió i Esquerra i han donat suport a aquestes consultes independentistes, perquè les consideren un banc de proves del que pugui succeir de la consulta real, que serà el referèndum real que el senyor Mas vol fer per la independència si arriba a ser president de la Generalitat.